Sí, quan estem junts aprofitem el temps. Ah, i segur que discutim més. Ja tens raó, ja. I tu què? Estàs amb algú? Ai, m'estava demanant aquesta pregunta. Ai, no, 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 jo només t'ho preguntava per seguir la conversa, eh? Què? D'on vas, golfa? D'on vas? Antes subíamos por ahí, sí. Pero ahora no. A ver.